llenguatge de les zones és el títol d'aquest nou recull de relats que inclou, a més d'aquest relat, molts altres. Alguns ja s'havien publicat, la majoria, en aquest llibre, 2012, l'any 2012. Ara, 13 anys més tard, torna a fer una mena de segona edició on s'inclou també un relat inèdit que està molt relacionat amb el número 13 perquè han passat 13 anys de la publicació del primer volum de 2012. En aquest cas també les imatges són de Joaquim Seguí. El llibre inclou un pòrtic de Marià Torres Torres, un pròleg dels relats de Josep Maria Nadal Suau i un altre pròleg, en aquest cas de les fotografies, del poeta Jorge Morales. El llenguatge de les zones. Hauria jurat que aquella jove amb els cabells llars i cargolats en el seu cos nu va picar-li l'ullet amb complicitat damunt aquella petxina sobre un mar verdós. Davant d'un dels quadres més famosos de la Galeria del Uffizi, a Florència, en Salt va acabar de llegar caps. Va necessitar molts anys per reconèixer aquella nena que al famós quadre de Botticelli apareixia com una deessa en el seu naixement. Allà davant va passar-s'hi hores rememorant aquells vespres de la seva infància i fent conjectures dins el seu cervell. En Salt, gairebé 60 anys més tard, cercava amb deteniment, dins les pupil·les de Venus, una mena de taca petitona en forma d'ullet de Santa Llúcia. L'editorial vienesa Visser va publicar fa poc aquest volum, Balearen, Europa Erlesen, en alemany, i recull dos dels relats que estan publicats en aquest llibre, El llenguatge de les zones.